Tronades de mangos. Aquest és un poema que vaig fer, és una de les... intenta recollir impressions del meu viatge a Cuba i està dedicat a Abel i als seus. Tronades de mangos. Les distàncies minven quan ales de metall van injectant-me la calma que et regalima de l'aura. Paga la pena que espolse les pors perquè el vol és per trobar el futur, per esborrar-te el quadern dels records, per reprendre l'escrit al punt i a part. L'ocell aterra sobre el verd, encara dorm el dia i és una ombra el perfil somiat. La pell m'obri els poros de nit viscuda, deixaré que em penetren satisfets els mons empeltats en la terra fosca. No punxen els filferros de frontera, se la sent un tel incolor del poble. Ací fonemes aguts no fereixen, són melodies de seda a l'oïda. Enfilem un camí arriscat d'estrelles, travessem els camps intuïts de canya per recobrar la pàtria dels avis. Molts anys de veus pensades a quilòmetres, converses obligades a ser magres.